Sta cambiando. Basta per la biblioteca a treballar. Amb això del canvi, els que vinc més aquest dia que no sé per Un partit d'esquerra. Ara! No vull monarquia. Estava per aquí. Ells em van al cos que Sí. Sabes que és difícil trobar això. Sí. Jo veig molt d'anys, però no record que porti una vegada. Sí, bé, Sempre era... sempre no. Fa uns 20 anys. Abans no. Abans estava tot molt clar, sense ni experiència. Bueno, ja no sabem convencional. Bueno, no, des que fan això... No, sense quasi com no s'acaba. Sí.